Nada más de seguridad. El espectáculo se desarrolla en un espacio muy poco iluminado. No encender mecheros, ni cerillas, ningún tipo de objeto luminoso, y no fumar. Vayan siempre todos juntos, sin separarse, sin correr, sin pararse, y nunca retrocedan, por favor. No tocar a nada ni a nadie, y nadie les tocará. Aquí detrás está la puerta con un picaporte. Llamar tres veces y esperar que alguien salga a recibirlo. Suerte. Thank you.
Característiques. Una de les característiques de la seva monstruositat, com tots vostès saben, donat que la coneixen personalment, és que pot assolir formes i dimensions desconegudes, inimaginables. Així doncs, mantenir la mirada d'aquella que representa per antonomàcia la mort, el terror, el que està més enllà de tot pensament, sol ser, és, habitualment, letal. Només una persona, un personatge, ha aconseguit vèncer a la Gorgona i ha aconseguit vèncer-la de l'única forma possible de vèncer-la, que és no mirant-la a la cara. M'estic referint, naturalment, a Perseus, que no va cometre l'error que van cometre vostès, deixar-se fascinar per la seva mirada. Bona nit. Hem d'interrompre el programa que us oferíem per donar-vos una informació urgent. Segons un teledit de l'agència Reuters, confirmat per altres agències occidentals, entre les quals EFE, en aquests moments a la Unió Soviètica té lloc un cop d'estat que pot significar el final de la perestroika i l'arraconament de Mikhail Gorbachev. Fins i tot circula el rumor, sense confirmació, que el líder soviètic ha estat assassinat. A partir d'aquests moments, els serveis informatius de Televisió Espanyola a Catalunya us mantindran informats de tot el que vagi passant a Moscou. És per això que establim una primera connexió amb el nostre corresponsal a la Unió Soviètica, a la capital, a Moscou, Vicent Arnau. Bona nit. Bona nit. La primera pregunta ha de ser directa. Què està passant exactament a la Unió Soviètica? Doncs bé, aquí a Moscou els indicis són molt contradictoris. Aparentment no passa res, l'exèrcit no és al carrer, però els rumors de cop d'estat circulen intensament, en realitat han circulat pràcticament des de que a principi d'aquesta setmana es va produir una puja espectacular dels preus. La notícia concreta l'ha llançat el despatx moscovita de l'agència britànica Reuters, l'han recollit altres mitjans d'informació, però l'agència oficial soviètica TASS no l'ha volguda confirmar, si bé és cert que tampoc no l'ha volguda desmentir. Tot i això, el servei Interfax de Ràdio Rússia, més oberturista que l'agència TASS, ha deixat d'emetre ara fa 40 minuts, després d'haver anunciat que difondria un text molt important. Nosaltres hem mirat de posar-nos en contacte amb Ràdio Moscou, però la centraleta es troba blocada. D'una altra banda, l'informatiu nocturn de la televisió soviètica, el Premia, ha informat d'unes maniobres rutinàries de l'exèrcit roig a l'extrem est del país que són molt poc habituals en aquesta època de l'any.
Tot això, Vicent, què pot significar? Exactament no ho sé. Evidentment, el que és clar és que aquí passa alguna cosa molt seriosa. Podria ser, tot sembla indicar que podria ser que és un cop d'estat, però jo crec que de cert no en podem dir res. Sí, i què ens podries dir sobre la situació del president soviètic Mikhail Gorbachev? Sobre això només sabem que Gorbachev, segons que sembla, es troba reunit des de fa unes hores al Kremlin. Jo crec que el rumor d'un possible assassinat no té fonament, perquè això significaria una convulsió internacional fortíssima, extraordinària. Molt bé. Gràcies, Vicent. Et preguem que et mantinguis el telèfon per mantenir aquesta comunicació directa a Moscou, per saber tot el que està succeint, i tornarem de seguida amb tu. Com ha dit el nostre corresponsal, la notícia d'aquest intent de cop d'estat o de cop d'estat l'ha donat l'agència britànica Reuters. Aquest teletip que tinc aquí és de fa exactament 15 minuts i diu textualment: tropes de l'Exèrcit Roig i del KGB han dut a terme a les 19:15 GMT, un quart de nou hora d'aquí, un cop d'estat per apartar del poder el president Mikhail Gorbachev. En el moment de començar les operacions, el president soviètic era el Kremlin. Després d'aquest teletip n'han aparegut més i ara mateix n'acaba d'arribar un altre a la nostra redacció que, segons que sembla, aporta noves dades sobre aquest intent de cop d'estat i potser podria confirmar l'assassinat de Gorbachev. Saludem ja el nostre cap de política internacional, Joaquim Guzmán, que des d'aquest moment ens acompanyarà. El saludem. Bona nit, Quim. Hola, hi ha més informació? Bona nit. Doncs hi ha poca informació. La veritat és que de moment tot és molt contradictori. Hi ha un últim teletip, aquest despatx de l'agència britànica Reuters, efectivament, que indica que Mikhail Gorbachev podria haver estat tret a la força del Kremlin i transportat a un lloc desconegut. L'agència afegeix el rumor de que podria haver estat assassinat Gorbachev, però de tota manera no ho confirma d'una manera taxativa. Sembla que això sí que hi hauria hagut un cop d'estat que hauria començat a l'extrem est del país, a Vladivostok, a la zona on hi ha moltes bases militars. Vladivostok, de fet, és una de les bases militars més importants de la Unió Soviètica. I aquest teletip que ens acaba d'arribar confirma que aquesta base militar s'hi hauria afegit altres d'aquella mateixa zona, per exemple, de Petropavlovsk o la de Komsomolsk. Sí, perdona, podríem ser més concrets sobre la situació de Mikhail Gorbachev? Doncs la veritat que no massa, perquè les informacions fins ara són bastant contradictòries. Hi ha hagut algunes altres informacions, per exemple, teletips de l'agència France Press, que més aviat al contrari, el que diuen és que Gorbachev està en bon estat, que podia haver encapçalat inclús el cop d'estat i que tot s'hauria fet amb la complicitat del mateix líder soviètic. És a dir, que tenim dos teletips contradictoris. Per una banda, Reuters diu, confirma el cop d'estat i el possible assassinat de Gorbachev, i France Press diu exactament, o gairebé el contrari, que Gorbachev pot encapçalar el cop d'estat. Què més podríem afegir sobre aquest punt? Sí, de moment poca cosa més, perquè les informacions, com diem, són molt contradictòries. L'únic que sembla que això, si es confirmés el cop d'estat, els rumors aquests de cop d'estat, confirmaria les informacions que des de fa algun temps estan publicant-se algunes publicacions soviètiques. Per exemple, aquí tinc un exemplar de Novedades de Moscou. Novedades de Moscou és una de les revistes més obertoristes que hi hauria a la Unió Soviètica en aquests moments. Podríem ensenyar la portada de la revista, Novetats de Moscou. Novetats de Moscou és una revista... Efectivament, a més, un titular prou significatiu, no? Sí, aquí a les pàgines centrals segurament encara es veurà millor, perquè les lletres són un tipus més gros. Parla de cop d'estat. Doncs bé, aquest article el que explica és la possibilitat d'un cop d'estat que començaria, com hem dit, a l'extrem est del país, a Vladivostok, i aniria avançant progressivament, és a dir, seria un cop d'estat per fases, aniria avançant progressivament cap a l'oest, és a dir, cap a Moscou, a mesura que les guarnicions militars anessin reaccionant d'una manera favorable. Sí, perdona, m'avisen que tornem a tenir Vicent Arnau a l'altra banda del fil telefònic des de Moscou. Sí, Vicent, bona nit. Hola, bona nit. Sobre aquesta possibilitat que el cop hagi començat a Vladivostok, em sembla que podem aportar una dada des d'aquí, des de Moscou, que és que les comunicacions amb aquesta ciutat són tallades. M'he intentat fa un moment de telefonar-hi i l'operadora ens ha comunicat que no es pot parlar amb Vladivostok i tampoc no ens han passat cap comunicació amb Krasnoyarsk, que també és en la zona de l'extrem. Sí, Vicent? Sí, sí, sí. Aquí ens preocupa especialment la situació, el possible assassinat de Mikhail Gorbachev.
Sobre això, mireu, és que n'hi ha una confusió enorme. Nosaltres hem parlat amb companys de diversos mitjans occidentals i no hi ha una opinió clara al respecte. La dada més alarmant ens l'ha donat també fa una estona el corresponsal de la televisió alemanya, la ZDF. Aquest company, en el moment en què teòricament ha començat aquest cop de què s'està parlant, ell era a l'hotel Moskva, que està a tocar del Kremlin, molt a poc del Kremlin, i segons ell, la plaça està tancada durant uns minuts i fins i tot assegura que ha pogut escoltar trets. Però hi ha altres companys, en canvi, que ens indiquen que en aquests moments la plaça està oberta, encara que pràcticament buida. Vicent, una pregunta. Parlàvem ara fa un moment aquí de la possibilitat d'un cop d'estat que hauria estat revelat per la revista Novedades de Moscou. Què pots afegir d'això? Sí. Aquest és un pla que... És un pla que va ser denunciat fa temps per l'organització SCUT, que és una organització que agrupa els militars, diguem-ne, demòcrates dins de la Unió Soviètica. I de fet, podríem dir que sembla seria l'explicació més raonable que, efectivament, aquest pla que ja està preparat des de fa temps doncs, és el que s'ha portat, el que s'està portant a terme en aquests moments. Aquest pla, no sé si ho heu explicat vosaltres ja. Sí, perdona que t'interrompi, però des de control m'acaben de partir que la cadena nord-americana CNN emet en directe una conferència de premsa des de la Casa Blanca. Per tant, tornarem de seguida amb tu. És el moment de connectar amb la CNN. Resolutions. Thank you very much. U.S. citizen. Bé, doncs sembla que hem arribat tard a aquesta connexió amb la CNN. Heu vist el portaveu de la Casa Blanca, Marilyn Fitzwater, en el moment en què acabava aquesta conferència de premsa. De fet, ha estat una conferència de premsa molt curta, per això hem fet tard. Molt bé. En efecte, m'acaben de dir que el portaveu de la Casa Blanca, Marilyn Fitzwater, acaba de confirmar l'assassinat de Mikhail Gorbachev en aquest cop d'estat a la Unió Soviètica, Quim. Aquesta confirmació realment és molt greu. La desaparició de Gorbachev, si es confirma definitivament, té unes conseqüències imprevisibles. La desaparició de Gorbachev és un obstacle, pot posar fi a una època que es presumia de pau esperançada. Jo no sé... Molt bé, sí. Bé, perdona, Quim, sembla que ara sí, ja estem en disposició d'oferir la conferència de premsa del portaveu de la Casa Blanca, Marilyn Fitzwater. En aquesta conferència de premsa improvisada, el portaveu de la Casa Blanca ha confirmat l'assassinat de Mikhail Gorbachev i l'existència d'un cop d'estat contra la perestroika. Segons Fitzwater, les tropes del Teatre d'Operacions de l'Extrem Est s'han revoltat i almenys 3 dels 10 comandants superiors de l'Exèrcit Roig es troben implicats en la conspiració. Entre ells, el comandant en cap de les forces navals, el general Chernavin, i el comandant en cap de les forces de míssils, el general Maximov. Escoltem les paraules de Fitzwater. Els Estats Units adverteixen als militars insurrectes que consideren la seva acció d'extrema gravetat i que congelaran tots els tractats signats amb la Unió Soviètica si la situació tomba del seu costat. Fitzwater també ha anunciat que el president dels Estats Units, George Bush, s'adreçarà al país d'aquí una hora aproximadament. Evidentment, aquesta conferència de premsa de Bush us l'oferirem en directe. Potser seria el moment de recapitular i dir-vos, els que en aquest moment connecteu amb nosaltres, que hi ha hagut un cop d'estat a la Unió Soviètica i que Mikhail Gorbachev pot haver estat mort. Almenys això és el que ha dit el portaveu de la Casa Blanca, Marilyn Fitzwater. Ara, en aquest moment, tenim a la corresponsal de Televisió Espanyola a Nova York, Núria Ribó, bona nit. Hola, bona nit, Tito. Núria, acabem d'escoltar les paraules de Marilyn Fitzwater. Pots ampliar aquesta informació? Sí, però la veritat és que les ampliacions de moment són escasses aquí als Estats Units. Dóna la impressió que ningú no recupera de la sorpresa. De totes formes, la cadena de televisió ADC ha afirmat que Gorbachev ha estat tret per la força del Kremlin i que hi ha hagut un tiroteig entre els homes de la seva guàrdia personal i els militars que participaven en l'acció. Com tu pots escoltar, és tot amb molta precaució encara. Núria? Sí? Núria, la Casa Blanca ha reaccionat d'una manera molt ràpida. Potser ha sorprès aquesta reacció tan ràpida. Què pot passar ara? El que penso és que realment pot passar de
tot, però és evident que l'assassinat de Gorbachev posa fi a un moment històric entre les dues potències que mai, com en aquests darrers anys, havien disfrutat, havien tingut tan bones relacions, com s'ha vist ben clar amb el suport que la Unió Soviètica ha donat als Estats Units en la guerra mateix del Golf. Tot i que en els darrers mesos, des de la dimissió de Shevardnadze i també l'anul·lació de la cimera a Moscou el febrer passat, els Estats Units es mostrava un cert recel respecte a la Unió Soviètica. Sembla que aquí els nord-americans es veien venir un retorn a la duresa, que ara amb aquesta notícia no sabem on pot portar, no sabem el retrocés que pot significar la Unió Soviètica i el perill, sobretot, que pot suposar per l'estabilitat internacional. Sí, Núria, perdona, però com pots entendre, el centre d'interès principal d'aquesta nit és Moscou i m'avisen que tornem a tenir el nostre corresponsal en directe per telèfon, evidentment. Vicent Arnau, bona nit una altra vegada. Hola, bona nit. L'agència oficial soviètica de notícies TASS, crec que això és molt important, acaba de desmentir l'assassinat de Gorbachev. De moment el despatx de la TASS no fa cap referència a aquesta conferència de premsa que acabeu d'escoltar des de Washington. Tanmateix, l'agència TASS diu que la cúpula militar soviètica ha presentat al president Gorbachev un ultimàtum que expirarà d'ací a dues hores perquè nomeni un militar com a vicepresident de la URSS. Demanen un militar com a vicepresident de la URSS i perquè es dissolga el Congrés dels Diputats del Poble, el Parlament Soviètic. Ara bé, per contra, la presidència de la Federació Russa, és a dir, Boris Yeltsin, que com sabeu és l'enemic número 1 de Gorbachev des dels sectors demòcrates, acaba de fer públic també un comunicat en què afirma que Gorbachev ha estat assassinat i que l'exèrcit roig pretén ocupar il·legalment el poder a la Unió Soviètica. El president rus Boris Yeltsin ha fet una crida realment molt dramàtica a través de la ràdio a la població perquè resistisca aquest cop. I em sembla que es pot dir que aquest país realment entra ara en una dinàmica de guerra civil. De fet... Sí, Vicent. Vicent, Moscou. Bé, Vicent Arnau, Moscou, bona nit. Bé, doncs sembla que se'ns ha tallat aquesta comunicació telefònica amb el nostre corresponsal a Moscou, Vicent Arnau. Potser seria el moment de resumir què és el que ha passat. A la Unió Soviètica, dèiem al començament, hi ha hagut un cop d'estat i a conseqüència d'aquest cop d'estat sembla que Mikhail Gorbachev, el líder soviètic, pot haver estat assassinat. Amb nosaltres durant tot aquest programa especial ens acompanya el cap de política internacional de Televisió Espanyola Sant Cugat, Quim Guzmán. Hola, sí. La informació encara és bastant contradictòria. No sabem del tot aquestes informacions que ens acaba de donar des de Moscou el nostre corresponsal si Gorbachev ha estat assassinat o no. El que sembla clar és que la situació és extremament greu. Hi ha un cop d'estat, això sembla confirmat, un cop d'estat que haurien protagonitzat els comandaments de l'exèrcit i potser també els càrrecs de la KGB, del KGB. Aquesta situació de crisi comprometria, si això es confirmés, insisteixo, seriosament el futur de les relacions entre els Estats Units sí, i la... Sí, ara veiem imatges dels militars implicats en aquest cop d'estat contra Mikhail Gorbachev. Precisament aquests militars que veiem aquí són militars d'alta graduació que tenen el mando respectivament de les forces navals i de les forces estratègiques, sí, és a dir, els missils i... Sí. Precisament aquí ens acaba d'arribar un últim teletip, perdona, però sembla que una comunicació de l'OTAN, el seu secretari general Manfred Werner, ha dit que el cop d'estat torna a l'època de la ens fa tornar a tots a l'època de la Guerra Freda i diu que hi ha una situació de màxima tensió. Parla d'una reunió extraordinària de l'OTAN que es celebraria d'aquí unes hores. Sí, sembla que podem parlar de nou amb Vicent Arnau, se'ns havia tallat la comunicació. Vicent? Sí? Bona nit, Vicent. Moscou? Doncs no és possible. Recordem que se'ns havia tallat la comunicació que manteníem amb el nostre corresponsal a Moscou i semblava que l'havíem recuperat. Rebem ara unes imatges excepcionals de la cadena CNN. Són moviments de tancs i tropes per algun indret de la Unió Soviètica. Són imatges enregistrades tot just fa 30 minuts. La veritat és que no ens expliquem, Quim, com és possible que ja tinguem aquestes imatges. La CNN té unes antenes parabòliques que permet enviar directament imatges via satèl·lit. Aquestes imatges són impressionants. Sí, sí, com dèiem, són imatges de moviments de tancs a la Unió Soviètica, tancs que haurien participat
en el cop d'estat contra Mikhail Gorbachev. Ens informava el nostre corresponsal a Moscou que el president de la Federació Russa, Boris Yeltsin, havia fet una crida desesperada a la resistència popular, però l'exèrcit soviètic sembla que ha desfet aquesta resistència popular. Sí. Em torna a advertir des de control que disposem d'un altre document important. Anem a veure quin és. Doncs, pel que sembla, agents de seguretat, probablement agents del KGB. Es tracta segurament del líder soviètic, no sabem exactament, però sembla com si Gorbachev... Arribaran les nostres amigues dels miralls o es quedaran atrapades en el més enllà? Tornar al món dels vius serà molt difícil. Tot és possible quan la realitat és deformada per monstres amenaçadors. Trairà el conferenciant la confiança de les nenes? Per saber-ho, prepareu-vos a patir la setmana vinent. I no deixeu de veure... ansietat total. Thank you.